Hola, soc Julián, soc estudiant d'Enginyeria Mecànica a la Universitat Jaume I i vaig a contar-vos una mica la meva experiència d'Erasmus Pràctiques. Bueno, per a començar, el tema del procediment a la UJI, ja que hi ha molts de cursos als que heu d'assistir, la veritat és que quants més millor. Sobretot jo diria els que més em van ajudar potser siguen els de com elaborar el teu currículum i la teva carta de presentació, perquè pareix que no, però sempre pots aprendre alguna cosa que no sabies, i crec que és una de les parts més importants a l'hora de trobar una empresa. Després, en el meu cas, jo vaig trobar una empresa pel meu compte, podria dir, perquè al final no estava dins de la llista dels seleccionats de les empreses que té, la llista d'empreses que té la UJI, però encara així em va costar una mica, vull dir, no va ser... Et penses que quan no estàs a aquesta llista després ja penses que no te sortirà res, però no te tens que rendir, tens que continuar buscant, tu enviar currículums a totes les empreses que pugues, a tots els països que te vinguin en ment i sempre hi ha sort i algú truca després. Vaig passar diverses entrevistes, la primera no va anar bé, però a la següent sí que va anar bé i vaig trobar una empresa ja. La meva estància en pràctiques ha sigut a Regne Unit, a Anglaterra, a un poblet anomenat Bedford. Està al nord de Londres, està la veritat bastant prop, tenim trens i relativament bones ofertes per a visitar Londres. I és un poblet, la veritat, que tens tot el que necessites, no és molt menut, jo diria que és un poquet gran. Hi ha un parell de supermercats, tens bastantes tendes també al centre que pots anar, hi ha cafeteries, hi ha restaurants, hi ha també llocs de festa, hi ha 2 o 3 discoteques i pubs també, vull dir, té ambientillo, és un poble-ciutat dins del cap que està prou bé per a viure. El tema allotjament, en el meu cas, jo quan vaig arribar vaig estar uns dies a un hostal. La veritat és que és un poc car, és difícil trobar allotjament en tema, els primers dies que estàs buscant una casa. Trobar un bed and breakfast o alguna cosa així, aquí no n'hi havia molts. Per exemple, el més barat que vaig trobar va ser 30 pounds la nit i no és de lo més barat que he estat en altres llocs. Però va ser per pocs dies, no va ser molts dies, després ja vaig trobar una casa. De les cases que vaig estar trobant, els preus que jo vaig trobar no baixaven dels 300 pounds, 325 pounds, una habitació que vaig veure, i finalment estic a una que me costa 400 pounds al mes, però estic molt prop de la feina, puc anar caminant i això que no tinc que gastar en transport, perquè després el transport també és relativament car. Així que jo vaig aconseguir una bicicleta, la veritat, poques setmanes quan vaig arribar ja em vaig comprar una bici, perquè hi ha molta gent que va en bicicleta aquí, és bastant còmode i és el més barat que pots fer. En quant a vida diària, els gastos mensuals, més o menys, jo ficaria una mitjana, comptant també l'alquiler, sobre uns 600 pounds al mes. Comptant els 400 pounds que et gastes en vivienda, o fica-li si en lloc de 400 foren 350, més el transport, que puguen ser 50 més al mes, el bono del bus que et pugui fer falta, més el menjar que et pugui costar uns 200 pounds al mes, tirant per amunt, més o menys. Així que sí, vora uns 600 pounds al mes. L'empresa que em va seleccionar s'anomena Dunster House. Dunster House és una empresa que es dedica al mobiliari de jardí. Bàsicament, tots els productes que produeixen estan fets de fusta, són com per exemple casetes d'estiu, cabanyes per a jardí, columpios per a crios. En el meu cas, a mi em van destinar a l'oficina tècnica. En l'oficina tècnica jo era l'encarregat de controlar l'estoc, tota la producció vinent de les fàbriques que tenen a fora d'Anglaterra, i després també controlar sempre que hi havia alguna cancel·lació, perquè s'havia produït aquesta cancel·lació. En cas de que eren problemes tècnics, en el nostre departament ens encarregàvem de mirar què havia passat en aquest producte, solucionar el problema i després enviar la solució al departament de disseny, on ells l'implementaven els nous productes. Bé, espero que el vídeo hagi sigut útil i no res, molts ànims i molta sort. Adeu!